Quan aquell tipus va entrar a la meva oficina de l'avinguda de Dionís, ja duia una ampolla de bourbon dins el cos. L'endemà del meu aniversari, al llevar-me, m'havia endut una sorpresa. La casa era buida. De Iocasta només restava un vague rastre del seu perfum. Havia fotut el camp amb la visa i els nens. No havia deixat ni una nota de comiat. Al treure's el barret, aquell tipus barbut que seia a l'altra banda de la taula havia deixat al descobert una closca ben hidratada, capaç de relluir amb la poca claror que concedia el finestral. Amb la mirada clavada al seu bigoti canós, no l'escoltava. No calia. Sabia què volia. Duia imprès al front que era una qüestió de faldilles. Se me'n fotia. No podia deixar de pensar en la nit anterior. Tot ens anava bé? Jo era el tirà de la polis, era respectat pels tebans. Els déus havien beneït el nostre matrimoni amb una doble parella. Eteocles i Polínices eren carn i ungla, i Antígona i Ismena, l'alegria de la casa. El nostre llit encara grinyolava cada nit, érem una família feliç, l'enveja de tothom. No entenia què redimonis havia passat. De sobte, el bigoti s'aturà. Segons em digué, volia contractar els serveis del millor. Aquest era jo, Èdip, el de la fortuna, aquell que havia resolt el cas de l'Esfinx. Aquell cas m'havia canviat la vida. Feia molt de tot allò. Quan els tebans se'n van adonar que el foraster de Corint els havia tret les castanyes del foc, van nomenar-me tirà, deixant en les meves mans l'antiga polis de Tebes i l'experta vídua de Laios, l'antic governant. Havia estat arribar i moldre. I ara aquell record em pessigava l'estómac. D'un temps ençà, però, el meu prestigi anava a mal borràs. Una epidèmia d'origen incert assolava Tebes i els tebans començaven a estar neguitosos. Els carrers podien a mort i jo em veia incapaç de fer-hi res. Des que Tebes havia caigut en desgràcia, ser el tirà era una patata calenta. De sobte, tothom recordava que els governava un foraster. La meva única iniciativa havia estat enviar una emissària a l'oracle de Delfos a cercar el remei. Una maniobra dilatòria. Anava a rebutjar el casc, quan aquell tipus, avançant-se la meva resposta, em demanà que esperés a sentir qui era aquella dona que volia que cerqués. A la fi, tot inclinant-se damunt la taula, va soltar-ho. Helena de Troia. I després d'un silenci dramàtic, afegí: per trobar-la, però, haurà de resoldre 7 enigmes. Se sent capaç de fer-ho? L'encàrrec era tan insòlit que per un instant em va fer oblidar la merda que havia trepitjat aquell dia. Desoint la meva intuïció, vaig acceptar-lo.